en què 2 anys després tenim la mateixa paràlisi econòmica, urbanística, del barri més degradat i, si fora poc, una modificació i adaptació del PEPRI que és més il·legal encara que el que ha estat anul·lat per 2 sentències fonamentals, primer l'Audiència Nacional i després del Tribunal Suprem, que blinden l'ordre del Ministeri i, per tant, anul·len el PEPRI que va ser aprovat la dècada anterior. Per tant, volem ser contundents quan diem que es tracta d'espoli baix un altre nom. I volem ser contundents quan, inclús en el mateix expedient, s'intenta obviar les sentències fonamentals que he dit abans, que són la de l'Audiència Nacional i la darrera del Tribunal Suprem. Per cert, aquesta coneguda gràcies a que la Generalitat Valenciana no va retirar el seu recurs, com sí que va fer aquest Ajuntament per evitar el que tots sabien, i era que s'anava a donar la raó a l'ordre del Ministeri i se l'anava a llevar a liquid del govern del Partit Popular.